El Premi de Traducció Àngel Crespo, instituït pel Gremi d'Editors de Catalunya i l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya per tal de reconèixer la tasca importantíssima que fan els traductors. En aquesta ocasió, el premi és per la traducció de l'italià de La niña perdida, d'Elena Ferrante, publicada per Editorial Lumen, que ha fet la traductora Celia Filippetto. Traducir a Elena Ferrante, esa autora de ficción, me ha permitido, además, algo infrecuente en la vida de un traductor: hablar de mi trabajo con los lectores, conocer sus reacciones a mi traducción. El premi recau en aquesta ocasió en Carlos Fortea per la traducció de l'alemany de l'obra Kafka de Rainer Staff, publicada per Editorial Acantilado. Digo que es muy grato recibir un premio, pero tal vez les añada algo más y les digo que es especialmente grato cuando ese premio proviene de los compañeros de profesión que reconocen la labor de lo que ellos mismos hacen en otra persona. Benvinguts tots a la gran festa anual que organitza el Gremi d'Editors de Catalunya. Thank you.